És un somni que al final, doncs, evidentment, ha acabat sent realitat, no? Un somni meu i de la meva dona. Hem incorporat a molta d'altra gent que s'han fet partícips d'aquest projecte i que ho han fet possible gràcies a tot aquest equip que hem tingut, no? Al final hem fet un restaurant referent, un restaurant on la gent s'hi troba bé, un restaurant que se'l senten com a casa. Que després et donin reconeixements i tinguem la sort de tenir una estrella Michelin, farà 20 anys aquest any, és una recompensa a aquest equip que donem la vida per aquest projecte. Jo tinc una vida accelerada, tinc una vida que faig moltes coses, m'agrada fer moltes coses. Hi ha gent que diu si som 3 germans bessons, no, només sóc un. Em diuen això perquè doncs, sempre normalment som capaços tant de fer un restaurant gastronòmic com fer un banquet de 1.800 assentats. Jo crec que vivim una època que la gent ens volem cuidar molt, que volem menjar saludable, que ens importa el que mengem, que ens importa d'on venen els productes, que ens importa què ens posem a la boca en general, no? Això per mi crec que és molt important, no? L'afició més gran que tinc és les motos, sempre ha sigut el que més m'ha agradat. Tot el que sigui rodes i velocitat m'agrada. Bueno, jo estic molt agraït de la Mútua perquè jo l'any que vaig preparar el Dakar em vaig trencar una costella, després em vaig trencar el cubi i el radi molt mal trencat i la meva sorpresa va ser que no em van fotre al carrer, dient-ho ben clar. No és el mateix que vagis pagant i un dia tinguis un encostipat que una persona que en 2 anys l'hagin d'operar 6 vegades i no pas qualsevol, sinó que a més es vol operar amb els millors professionals. Bueno, una recepta per la vida jo penso que seríem que no es pot tenir por, estar acompanyat de la millor gent, anar a dormir tranquil cada dia, treballar amb el que t'agrada i ser feliç amb el que treballes i, en definitiva, no demanar més del compte a la vida, no? Sinó que viure-la cada dia intensament pensant que poder no hi haurà molt temps. Per tant, donar gas i creure en els somnis.